Per fer la crema de carbassa, pelarem i tallarem ceba juliana. La carbassa la pelarem i la tallarem a daus. I pelarem i ratllarem 2 centímetres de gingebre. Posarem la ceba en un rondó a ofegar. Un cop aquesta estigui ofegada, hi afegim la carbassa i deixem que vagi cuinant. Quan la carbassa estigui feta, afegim aigua i el gingebre. Deixem que arrenqui el bull i un cop la carbassa estigui gairebé desfeta, ho triturem tot i si volem que la crema tingui més bona textura, ho passem per un xinès. Ho arreglem de sal i pebre i la crema ja la tenim feta, la guardem i anem a la guarnició. Per fer els picatostes, agafarem pa de motlla i el tallarem a daus d'1 centímetre. Aquests daus els ficarem al forn fins que quedin daurats. I ja tenim la crema feta i la guarnició.